Avui us parlaré del famós Pitch Elevator. Els que no sapigueu anglès, malament. Ho podríem traduir com explicar una cosa important a algú en poc temps per convèncer-lo d'alguna cosa. Més o menys, no? Tant se val si és en un ascensor o no. La vida et dona oportunitats que no pots deixar passar. Quan passen, mai t'ho havies pogut preparar, no t'havies pogut entrenar. Li has de fotre i donar el millor de tu. Estem parlant d'explicar una cosa en menys d'un minut. És molt poc temps. Són 3 anuncis. I precisament parlant d'anuncis, si en 20 segons som capaços de convèncer-nos de que ens comprem un cotxe o un perfum, és que tot és possible. Per poder explicar bé una cosa en un minut, s'han de donar alguns elements. Tenir clar de què volem parlar. No hi ha temps per perdre. O li expliquem qui som, o quin és el nostre projecte, o què volem que ens compri. Tot no pot ser. Ubiquem la conversa. Hi ha gent que comença les converses a mitja frase i fins que l'altra persona no identifica de què coi estem parlant, ja hem fet tard. En aquest cas, per ubicar, tenim màxim 10 segons. No tenim més temps. Si parlem d'un projecte, quines paraules faran que aquella persona identifiqui allò que estem fent i li permeti diferenciar respecte a altres coses que ja coneix? Necessita descartar coses que no són i fer un matching amb els coneixements que té per poder comparar. No podem entrar en detalls. És un tràiler de la pel·lícula, no tota la història, no el guió. No hi ha temps. Hem de seduir a l'altra persona perquè tingui ganes de saber-ne més. Però mai expliquem el final. Evitem paraules grossa. En plan... Més val callar un segon, en comptes de dir una d'aquestes paraules, mostres inseguretat i no et convé. És un minut. Observem a l'altra persona i si detectem que no ens està entenent, siguem àgils en canviar el discurs. Per poder sortir amb nota d'una situació com aquesta, val la pena haver pensat abans quins arguments té el nostre projecte o el que vulguem vendre, que no ens agafi per sorpresa. Fins i tot practiqueu. No sé si mirant al mirall, però escriviu. Escriviu allò que creieu que és essencial del vostre projecte. Això us ajudarà a que us surtin les paraules més fàcilment. Us posaré un exemple a partir d'una pel·lícula que més o menys tothom coneix. Com explicaríeu Ratatouille en un minut? Proveu amb un cronòmetre i veureu que no és gens fàcil. Un minut, si dieu, per exemple, és una pel·lícula d'animació de Disney. Això eliminarà del cervell de l'altra persona una sèrie d'elements, que no la protagonitzen persones, que no és un documental, ni un reportatge, etc. Però encara hi ha moltes pel·lícules que tenen aquest patró. Heu d'eliminar més elements. És com el quién és quién. Hi ha un noi una mica maldestre que s'enamora d'una noia. Hem eliminat moltes pel·lícules, però encara en queden. Passa a París. Això ja dona més pistes. Eliminem totes les pel·lícules que no passin a París. El noi treballa en un restaurant. En un restaurant... Ara no em ve el cap. Hi ha un ratolí que sap cuinar i es fa amic del protagonista. Para màquines. Ja la sé. Un possible pitch de Ratatouille podria ser: Ratatouille és una pel·lícula d'animació que passa a París, on el protagonista, un noi molt maldestre, entra a treballar a un restaurant de luxe perquè així ho deixa dit en les seves últimes voluntats el xef anterior. Ell no sap cuinar, però coneix un ratolí que en sap molt i l'ajuda en secret a fer receptes. L'amo del restaurant és un home molt grotesc que vol eliminar-lo del seu camí i li fa la vida impossible. Però amb l'ajuda del ratolí, superant molts obstacles, intentaran triomfar. Els que heu vist la pel·lícula direu: home, no has dit que el ratolí va marxar de la seva família, que el noi és escanyolit i és ros, que se li apareix el fantasma del xef, que hi ha un crític culinari amb cara de dolent, i què? La meva explicació donava prou informació per diferenciar-la d'altres pel·lícules? Sí. Fa que qui escolti aquesta explicació tingui ganes d'anar al cinema a veure la pel·lícula? Sí. No cal més. Amb menys paraules també hauria fet. Quins són els elements claus perquè s'entengui el nostre missatge? Aquesta és la màgia. Us ho baixo una mica més a terra.
Per exemple, quan feu un currículum. Ens és igual on vau estudiar P3, que vau ser cangurs d'un nen petit o vau fer de cambrers a l'estiu. Ens interessa saber per què us hem de fitxar ara. Si parlem d'un projecte, no perdeu el temps, per exemple, dient els noms de tots els membres de l'equip. Si tenim un minut, a l'altra persona li és igual com us dieu. Qualsevol nom serviria. Tampoc li interessa saber com vau decidir reunir-vos, ni quantes hores heu estat preparant-lo. Vol saber per què us hauria de comprar el projecte o el producte o per què us hauria de votar si sou polítics. El bon pitch és explicar el més essencial perquè impacti en l'altre i faci o passi allò que nosaltres volem. Amén. Si t'ha agradat el vídeo, fes m'agrada i subscriu-te al canal.